figures, nens petits, nenes grans i viceversa, o qualsevol. Com esteu? Estan fatal. Com esteu? Ah, és que com que porteu tots aquesta cara d'avorrits, que ningú somriu, eh? Vinga, farem una cosa. Aquesta cara que porten, aquesta cara que porten l'hem de canviar una miqueta, no? Així que farem una cosa. Aquesta cara d'avorrits que porteu no va bé amb les festes que estem començant aquesta setmana. Així que fora aquesta cara. No! No! La mascareta no, eh? No estem amb la mascareta, ens hem de canviar la màscara, la cara. La màscara, no, tampoc la màscara, no. Entenguem-nos, és una cosa, stop! Aquesta mascareta que porteu ara està molt bé, però quan pugueu, l'agafeu, li pinteu un somriure, unes coloraines, unes floritures, alguns floripondios, i que sigui més alegre i colorida, perquè si no, estem tots així. I no pot ser! Visca la festa de Xirinola! Però abans de començar... Desinfecció! Yeah.
important, tia. Posa una mica de vidre, eh? Una mica de vidre, eh? Ah, és el moment de llegir el pedagó. Aguanta'm això, et prego que m'aguantes això. Una natja, l'altra natja. Oh, és que tinc el cul molt gros, jo, eh? He menjat tant que tinc el cul molt gros, però aquí, eh? Aguanta'm això. Però va, has llegit d'aquí més. I diu, ara us llegiré, eh, el decret llei de primera instància del Parlament de les Estalacats, o sigui, tots vosaltres. Ah, oh, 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 molt millor, ara se'm sent de veritat, tant com abans, com un dia jo. És que gira, com tot el món, tot gira, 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 gira. Ja ho diuen, que no es faltes 15 voltes. Doncs el micròfon va com jo, fatal. I diu, el decret de primera instància del Parlament dels Eixelebrats, que regula totes les bajanades baies d'obligat compliment que s'han de dur a terme durant el meu regnat. O sigui, el Dragó. I diu així, primer decret. I la guia sigui l'única preocupació en els vostres camps. Papa! Eh, no? Que no falti mai el beure i el menjar fins a rebentar! Tercer decret. Beure el mandra i tot el que us vingui de gana. S'ha de fer tot el carrer, caminar cap per avall, saludar-se amb els peus, els colps, allò ho estan fent. Ah, tu! I saludar-se amb el colps, allò ho estan fent. Sí, està fent. Aquest, el del cor quinet, perquè jo ho estem fent tot al revés. El que té, molt bé. Després, convertir-me, quart decret. Bravo! Convertir l'Ajuntament en una gran sala de ball. El que passa que ja no sé si el paper és per fer-lo nosaltres o per fer-lo a la nit. Una de dos.